Bona tarda, benvinguts a Relats. Ens trobem en un cicle de conferències que organitzem un grup de reusencs i reusenques i també entitats que ens preocupem per recuperar la nostra memòria recent i posar en valor experiències que ens ajuden a construir-nos com a poble i com a persones. Entre els convidats que de les xerrades, que ja en portem més de 10, ens feia especial il·lusió que vingués l'Antonio Saragossa. Ahir me'l vaig trobar aquí a la plaça Prim, com altres vegades, i li vaig dir: Antonio, et presentaré com a element imprescindible del mobiliari urbà reusenc, perquè sempre el trobes al carrer i sempre és útil de trobar-te'l, perquè sempre té una referència interessant sobre alguna persona, sobre alguna qüestió en la qual no havies pensat mai i que era completament evident, però tu no hi havies caigut. L'Antonio va néixer el 9 de gener del 37, just al mig de la guerra. I l'Antonio, precisament, és un fruit d'aquesta guerra i el seu pensament i la seva manera de ser són una mica allò que se'n diu les dues Espanyes, però a la reusenca. Sí. Perquè ell és d'esquerres i és cristià. Ell és investigador i també és del poble. Ell és modern i és antic. Sí. Ell escriu en tots els mitjans de comunicació, però escriu com el poble. Sempre, això sí. I per tant, hi ha molta gent que no és tolerant i no el veu com si fos un dels seus. Sí, també. I en canvi la gent que sabem el valor de les coses fetes amb amor, sabem que és dels nostres i que és de tots. És que tot el que es fa, moltes coses surten malament i moltes de bé. Llavors, acontentar amb tothom és molt difícil. Però vaja, jo pel que estic satisfet és que el que dic jo, ho dic convençut, i doncs, alabado sea Dios. Doncs, com a representant d'Òmnium, que ha acollit les xerrades durant aquest mes, li dono la benvinguda i moltes gràcies, perquè Òmnium som tots i l'Antoni som tots. I us recordo que aquesta conferència, com totes les del cicle, la podreu sentir el diumenge a la nova ràdio. Bé, donem la paraula a l'Antonio, que ens explicarà sobre el seu rovell de l'ou rosenc. Bueno, segurament els que no em coneixen puc dir, doncs, que sóc Antonio Saragossa Mercader, vaig néixer a Reus, al carrer Vallroquetes 12 segon segona, fill d'Antonio i Giuseppe, que formaven part d'un matrimoni dels treballadors, i els meus estudis sempre han estat reduïts, són mínims. Vaig començar a l'Acadèmia Llanes, davant de la mateixa hi havia l'Obravium, més tard vaig anar a l'Acadèmia Balmes, plaça de Sant Pere, i es va convertir en el Col·legi Palau de Cultura, que molts de més joves que jo hi van anar, més aviat noies que nois, i allí vaig començar la meva llicenciatura. Sempre el que vaig fer llavors, com que vaig començar a anar a col·legi, o sigui, vaig deixar d'anar a col·legi dels 13 anys, perquè llavors en aquella època, com que hi havia més gana que son, la canalla volia anar a treballar per fer-li un sentiment. I està clar, als 13 anys anar a treballar, doncs era, mira't ara, doncs és un desastre, perquè sembla que el que necessita la canalla, el jovent, és estudiar, no anar a treballar. I en aquelles èpoques passava que molta gent anaven a les escoles, molts anaven a treballar i altres, com que no els agradava estudiar, se dedicaven a anar a l'escola del treball, a aprendre oficis. Que no era cap mala idea, perquè a la llarga tindre un ofici avui dia és com tindre una carrera. Avui dia no, perquè s'ha tecnificat molt tot, però no. Però de fet és veritat, la persona que s'ha posat un cargol té el seu mèrit. No ha hagut d'estudiar res, però n'ha après i són manetes. Bueno, parlar de mi mateix és una miqueta que pot resultar pesat, inclús per si ho escolten. Però me vaig comprometre amb aquesta cosa i ho he de complir com sigui. Procuraré aportar
anècdotes de Reus perquè tinguin una miqueta d'interès pels que ho escolten, perquè està clar, si són coses que no tenen cap suport a res, doncs no val res, no els agrada a ningú. Quan va vindre aquells ocellots a tirar confeti aquí a Reus l'any 37, jo resulta que estava baix d'un refugi. Aquells acabarament que no ho devien saber, però jo llavors me deia Lenin. Clar, era un nom que es portava molt en aquella època perquè la major part de canalla que naixia o els hi posava Llibertat. Bueno, a mi a casa meva em va posar Lenin. I va ser quan tenia 5 anys que em van portar a l'església de la Puríssima Sang a batejar. I aquells sotanes, es veu que ho sabia això, que tenia 5 anys perquè em va veure allà la pila com estava. I em va donar molta sal. Massa sal. Es veu que em va pagar tots els atrassos de la que no havia pres. Total, que a la tarda ja vaig anar amb els meus tiets i se'm va anar al cine dels Reus, que feien una pel·lícula, em sembla que era d'Índios, però és igual, pel cas és el mateix. Bueno, llavors, transcorren uns anys, vaig tindre el sarampió, vaig fer la comunió, i llavors, quan vaig fer 14 anys, vaig anar a treballar a la Casa Sabater, una casa que era molt important perquè era una exportadora de avellanes i omelles i olis, i allí doncs me vaig començar a aficionar amb el sindicalisme, una cosa bastant, perquè no, creia jo que el treballar pels treballadors, o sigui, el procurar per les avantatges del treballador era molt important, i més en aquell moment. A més, tenia un amic, un company de treball que deia Josep Roig Miró, que aquell li dec molt, inclús la meva intervenció al diari, a la cosa sindical, o sigui, n'estic molt orgullós del que vaig aprendre al costat d'ell. Era una persona molt rigorosa que fa poc que ens va deixar, però era una eminència, era un intel·lectual dels sindicats. Parlem dels sindicats verticals perquè no n'hi haguem més. Els de més sindicats no existien i llavors tot havia de ser o cantar el cara al sol o només escoltar-lo, però de fet n'hi havia cap més sindicat que aquell. A mi el que passa és que des de sempre m'han agradat les coses locals, sempre m'he preocupat doncs, per allò de Reus. Tant és així que algunes vegades, inclús he comentat que jo en aquella època ja em sentia una mica copaire, però no per comparar amb els del CUP d'ara. Els del CUP d'ara per a mi em sembla que tenen molta raó, l'únic que passa que o estan mal dirigits o mal escoltats, o que sigui. No fan una oposició, diguem-ne, correcta. Més aviat sembla que hagin nascut per fotre pals a les rodes. I això és una cosa que s'hauria de fer mirar. Bé, doncs llavors resulta que jo, des del diari, perquè jo vaig escriure tota una sèrie de diaris de La Postal que he editat, hi són. He intervingut doncs, amb ràdio, televisió, bueno, en tot arreu m'he posat, o sigui que he sigut com una mosca collonera, però sempre amb el plan de poder edificar coses i que la gent doncs, s'ho prenguessin una miqueta en sèrio. Llavors, dintre de l'organització sindical, jo he tingut de tots els càrrecs, però sense cobrar. O sigui, he tingut, vaig ser del Consell Comarcal, del Provincial i també vaig ser del Nacional. Del Nacional hi vaig estar a punt de ser procurador en Corts, que això no es portava massa, perquè resulta que jo era tècnic no titulat i el ser tècnic no titulat tenia uns drets de l'escalafó dels sindicats de Madrid i se va morir un tècnic titulat, no titulat, sinó titulat, que era el dels Rubllons Tres Pins, un tal Puig de Granollers. I automàticament jo havia de passar a ser procurador en Corts. Però per un fallo sindical d'aquí Reus no em tenien registrat com tècnic no titulat, i això és el que em va fer que no anés bé la cosa. Bueno, va ser una cosa que potser la millor ara me n'alegro que no vés sortir perquè avui dia potser ja també fora del PP, per entendre's. Llavors, a la dècada dels 70, aquí a Reus hi havia el Francesc Collabat i em va designar com a alcalde del barri Fortuny. Però jo li vaig dir que no podia ser perquè feia poc havien empresonat el meu pare, que es deia Antoni Saragossa en Sampert, degut a un xivetasso que hi va haver.
no solament amb ell van agafar, sinó van agafar també els de la seva, del seu col·lectiu, que era un tal Forniers, que treballava a Calbaró, a mossèn Asens, a Eugeni More Mendiola, que és viu i és una vella, però una excel·lent persona, i altres que no recordo. També hi va prendre part el senyor Celestí Martí, que conec molt el seu fill i hi ha molt bona relació. El meu pare potser era ebenista i un dels mèrits que tenia és que va ser dels fundadors del PSUC aquí a Reus i del Partit Socialista d'aquí de Catalunya. I és una cosa que sempre m'ha agradat molt i només li he explicat quan ha sigut un cas puntual de parlar d'ell, perquè no m'agrada massa parlar de la família. Llavors resulta que ara que estem aquí, quan hi havia el general Prim, volien tirar la terra. Això és una cosa que va córrer per tot arreu i tothom està al corrent. I resulta que l'alcalde de Reus era Ramiro Ortega, que era un funcionari de Correus que va arribar a ser alcalde de la República, que va ser l'últim que hi va haver aquí a Reus. I llavors ens van formar un escamot a l'Ajuntament amb fusells i estaven aquí a la farmàcia Miranda per veure què passava, si el tiraven a terra o no el tiraven a terra, però en plan d'actuar. I aquests fusells, anys després, els vaig veure que el tenien a l'Ajuntament amb un recambró que tenien allà guardat. O sigui, jo sabia pel que havien servit, jo ho sabia, però està clar, són coses que queden a l'oblit. Bueno, llavors demanant per ser alcalde del barri Fortuny no ho vaig voler ser precisament per això, perquè com he dit abans doncs havien empresonat el pare i a mi em semblava que aquestes coses no havien d'anar d'aquesta forma. Llavors, de les coses que hi ha bastant importants, que aquesta se la vam jugar, tots els que érem sindicalistes, però no del moviment, sinó sindicalistes de treballadors, va ser que aquí a Reus van assignar una residència sanitària. I resulta que aquesta residència sanitària va ser a base de l'esforç que van fer els consellers del Ter Sindical, ni que ara tinguin mala premsa, però en aquell moment se'n preocupàvem i vam lograr de l'Ajuntament que donessin uns terrenys. No n'hi va haver prou, la Seguretat Social se'n demanava més, vam trobar més terrenys i aquests terrenys se van perdre perquè el plan Raqueta que es va fer aquí dalt a la carretera de Castellvell els van fer servir i llavors se'n va anar tot a Norris. Bueno, llavors va vendre una cosa. Resulta que jo, com que em considerava que era un dels pares de la criatura, vaig mirar de moure cel i terra, per exemple, a Ràdio Reus, per poder anar a veure, fer una entrevista amb el ministre de Sanitat a Madrid, el Rovira Tarazona. I no hi va haver forma, se van escaldar, no volien complicar la vida. I llavors, com que donava la casualitat que havíem fundat el Centre d'Amics de Reus, del qual jo sóc fundador, vaig proposar-ho a la Junta per poder fer, per demanar una entrevista amb el Rovira Tarazona per poder parlar-li i veure què passava amb la residència. I resulta que gràcies a l'Emili Casals, que era secretari del Senat, se va concertar una entrevista a Madrid al despatx del ministre. I vam anar aquí a Reus, vam anar potser 5 o 6 i se'n vam anar allà, vam tindre audiència al despatx del ministre, jo tot estarrufat perquè és clar, un ministre ni parles cada dia. Bueno, quan vam ser-hi reunits, com que tots els altres socis del Centre d'Amics de Reus no sabien del que anava la pel·lícula, jo ho sabia perquè havia lluitat pels terrenos i per tot això, llavors li vaig dir al Casals, dic, escolti, a aquest senyor se li pot parlar clar català? I li va preguntar al ministre, i clar, el ministre era de Lleida, o sigui, era català. I diu, sí, llavors li vaig explicar el que havia passat, i llavors se vam trobar amb la sorpresa de que en aquell moment, com que havia vingut ja la democràcia, hi havien fet el repart tot el pastel. I la residència sanitària aquesta que teníem assignat aquí, que tenia l'Institut Social de Previsió, tenia donat 500 milions, no, 700 milions per poder-la fer perquè ja teníem els terrenys i tot. Resulta que ho van passar a la Generalitat i llavors no hi va haver res a fer. Ja no podia dir. Diu, lo siento mucho, pero no podemos hacer nada porque esto depende de la Generalitat. Bueno, llavors, quan vam arribar aquí a Reus, clar, amb el cap sota l'ale, llavors vam agafar aquí a Reus i vam demanar
l'alcalde bueno, no va fotre ni cas, perquè com que era una cosa franquista doncs no va poder saber res, o sigui que es va perdre també per això. Però a més vam recórrer el que ara li han deixat un carrer a la Porta, que era el director de sanitat junt amb l'Espasa. Vam posar-se en contacte amb ell, hi ha les cartes que li vam dirigir amb ell, no van contestar, i llavors aquí a Reus teníem un que era del Partit Comunista, que era el Soler Barberà, una persona molt coneguda d'aquí a Reus, però aquell no va ni contestar. O sigui que se vam quedar amb una banca d'anque i vam veure que, doncs no, que no hi havia res a fer. I a més, que no hi havia res a fer, no hi havia cap interès. O sigui, Reus va perdre una residència com o algo més gran que la de Tarragona per decidir del mateix ajuntament, perquè el de l'ajuntament ni se'n va preocupar, no va ni reclamar. Llavors, jo també, com que sóc de bona fe i també sóc una mica de... me foto allà, no em demanen, vaig fer una carta al rei, creient-me que el rei podria almenys intercedir o dir alguna cosa o altra, perquè llavors, en aquella època, resulta que felicitaves el rei per Nadal i tornava la felicitació donant-te les gràcies. Doncs aquell no va contestar. Jo tinc la còpia d'aquesta carta, era un rotllo de carta, però doncs era una carta que tocava de peus a terra. N'hi vaig tornar a enviar una altra, però vaig tindre un fallo, l'havia de posar certificada i no la vaig certificar. I res, escolti, no, això que tots som espanyols, sí, però n'hi ha que no ho són tant com altres i llavors no m'ha contestat ningú. Llavors, entre altres coses, això ja queda aparcat, això de la residència, perquè s'ha quedat sense, ara tenim un hospital ple de deutes i coses, però que d'alguna forma l'haurem de salvar, perquè funciona bé, l'únic que hi ha algun fallo. Potser passa que hi ha un, com se diu, un vesper d'empreses allà dintre, com passava el d'aquí Reus. I clar, llavors els números surten tots quadrats. Però vejo, crec que potser ara que hi posarà a peu la Generalitat, potser ho arreglaran una miqueta, almenys per nosaltres. Llavors, el Centre d'Amics de Reus, jo va ser un dels fundadors del Centre d'Amics de Reus. I el primer bibliotec que va sortir va ser l'Anunci. L'Anunci era en honor d'un pregoner que hi havia aquí a Reus, que es deia Monsó. I vaig ser director de l'Anunci durant potser un any o dos. Llavors ja vindre el Pere Martorell, bueno, total. Bueno, jo més ho deia perquè de les coses que puc explicar, una de les que hi ha, doncs, no solament aquesta, sinó que també vaig ser dels fundadors del Carnaval de Guerreus. A l'any 78, quan no se'n parlava de carnavals, jo vaig ser un dels fundadors també del Carnaval. O sigui, sempre que hi ha hagut algun bombardeig, los Saragossa sempre s'hi ha apuntat. Potser sí, potser no, però doncs és així. Llavors l'afició al periodisme me comença l'any 69. Jo llavors tenia 32 anys. I els meus comentaris eren comentaris d'anúncia, de coses que afectaven a la vida reusenca. La primera presència va ser el diari El Setmanari Reus el 1969. Més tard el diari Espanyol, el 1971, quan encara era el diari del Movimiento. Bueno, és igual. O sigui, els mitjans de comunicació sempre m'han donat doncs, una bona rebuda, perquè sempre he tocat temes locals, temes que vivíem. Per exemple, una de les enganxades que vaig tindre, que era potser molt forta, va ser amb el diari de Tarragona, el diari espanyol, perquè resulta que aquí a Reus teníem una desgràcia que era el traslado de cadàvers, que això potser algú n'ha sentit parlar. Abans, quan una persona d'aquí a Reus la portaven a la sanitat, a Tarragona, a la residència, al moment que es moria, esperaven que es moriés, bueno, claro, perquè no tenia solució, es moria. Llavors hi havia en Xivato que avisava la funerària de Tarragona. I la funerària de Tarragona feia anar el cerfo de Tarragona a buscar el cadàver i el portaven cap aquí a Reus. Però és que aquest cadàver l'havien de condicionar. Quan la llei tenia previst que quan hi havia menys de 100 quilòmetres no calia fer, sabia, era un sepeli normal. Això ho vaig saber perquè vaig estudiar una miqueta la llei de policia mortuària i allà en parlava. Total, que costava portar en cadàver d'aquí a Reus d'un treballador 60.000 pessetes i era molts cèntims.
hi havia moltes famílies que es van empenyar. Per això també passava en Barcelona. A Barcelona també, allò que deien, no és que paguen per cada municipi que passa. No, és l'acondicionament del cadàver. Perquè de Reus aquí, de Tarragona aquí, estaven obligats a protegir-la amb una capsa de zinc, amb un desaigüe, bueno, tota una sèrie de requisits que pujaven justificant les 60.000 pessetes que costava. Llavors va passar el temps i resulta que les funeràries, que són més intel·ligents que nosaltres, van dir que el trasllau de cadàvers no costava res i ara no costa res, no van pagar res. Traslladar cadàver, hastes ni que mori a la Xina. Però per què? Perquè la llei estava previst de que no havien de pagar res ni els que van enterrar aquí Reus ni els de Tarragona, o sigui, ni els de Barcelona, perquè no calia condicionar-los tant, perquè la condició de la policia sanitària se va fer quan s'anava en carro. I clar, per anar de Reus a Tarragona havies de passar quasi un dia, per exemple, però per Barcelona ja necessites dos dies. Bé, és igual, el cas és que estava previst per una època, però està clar, havia de ser la família que havia de demanar el traslado i que ho consideressin un sepeli ordinari. Està clar, la família quan tenen un mort no estan per hòstia, o sigui, miren de solucionar la pena i a més solucionar el traslado. I llavors per això passaven aquestes coses que havien de pagar, doncs, tots els assos que portava. Llavors les funeràries van poder solucionar-ho i jo, ho van tramitar i llavors avui dia ja no es paga res. Bueno, sí. Vas fer aquest article, vas fer el diari. Sí, aquest com que hi havia el joc de la premsa, el director del diari de Tarragona va dir que ho denunciaria al govern civil, perquè jo vaig posar allí que esperaven que es morigués, però no, és que no estava que s'esperessin que es morigués, és que es havia de morir i quan se moria, però era una mala redacció meva, però ell se va aprofitar per això i llavors va dir no feu res, no, aquesta carta ni es va publicar tampoc, però vull dir, estava fet amb mala llet ja, perquè sempre entre uns i els altres l'Espanya, lo Viva Espanya era una cosa, una multinacional d'Espanya i un s'ajudava a l'altre. Només cal mirar ara com va la política, doncs llavors encara anava pitjor, perquè avui encara tens algú que pot queixar-se o dir alguna cosa, però en aquella època no hi havia paperots. Per exemple, quan traien una font d'aquí Reus, jo ho he explicat moltes vegades això, als barris i vintons hi havia una font, perquè n'hi havia aigua corrent. I resulta que aquestes fonts, per treure-les, agafaven, tancaven l'aigua i com que allà no hi havia ningú que tingués pebrots de dir escolti, que aquí tanquen l'aigua, que si t'ho va quedar, no, res. Llavors estaven dues setmanes sense aigua i la gent aguantant. I quan veien que no feien servir la font perquè no hi havia aigua, llavors venia la brigada i ja seguia un protocol, això. Està mal dit, però és un protocol. Aquesta font l'arrencaven. Anava al magasin de brigades i el magasin de brigades aguantava dues o tres hores perquè ja estava avisat el que se la quedava, que treballava a l'Ajuntament, i les instal·lava al seu mas. Vull dir que la cosa anava així, o sigui, favors i bueno. Bueno, llavors jo també puc afegir que vaig estar amb els mandats, així com si haguéssim que he viscut més l'Ajuntament de prop, com la Mado Albuí Busquets, el Francesc Llevat Priançó, Miquel Colàs Piqué, Carles Martí Basseguer, Antoni Borrell, Josep Abelló Pedró i Miguel Pérez i el que tenim ara, el Carlos Pellicer Punyet. Jo, resulta que del 63 al 77 no em perdia cap pleno municipal. En tots els plenos municipals que feien jo hi anava i assistia. I de públic era el senyor Codina, que era un esquerrà dels bons, catalanista, i el Saragossa. I allà estàvem al banc del públic, que érem tots dos sols, perquè llavors en aquella època no hi anava ni la premsa. La premsa tenia una taula per anar, però com que li enviaven els acords al domicili,
doncs llavors el que li he després és que endemà ho llegien tot, i si com ara no ho entens el que diuen, però també els hi donen escrit, doncs ho podien llegir tot a casa. I va arribar un punt que este, a mi me van enviar els socors municipals a casa meva, perquè un dia vaig trobar un urbano i em va dir, diu, escolti, vostè que és l'Antonio Saragossa? I dic, sí senyor. Diu, és que jo li porto cada mes i porto els acords municipals. Diu, vull voler a Fortunyó? Dic, sí. Diu, bueno, vull dir jo que va arribar un moment que em vaig familiaritzar com a públic representant Reus, que érem dos només, i va arribar un punt que, per exemple, quan com se diu, l'Amado Albuí era un tio molt serio, abans i després de veure, per entendre's. I des del silló de l'Ajuntament, de la poltrona, jo estava al públic, com que sabia que jo era un franc tirador, que llavors ho publicava al diari El Meu Aire, algunes vegades m'ha fet mal cap, volent dir, què, sí o no? I hi havia vegades que tenia raó, li deia, li feia així, mal cap que sí. I hi havia vegades, no, no, no. Tant és així que l'últim ple municipal que ell va ser alcalde, el Sortima va donar una convocatòria que reben tots els alcaldes, una convocatòria pel ple municipal. Diu, mira, Saragossa, com que sé que tu ho guardaràs aquí tothom, i m'ho va donar, m'ho va donar la convocatòria. I deu fer, quan el seu gendre, que és el Joaquim, ajuda'm a dir, Sòrio, el Joaquim Sòrio, li vaig dir, escolta, dic, mira, dic, tinc una cosa per tu. Li vaig donar la fulla aquesta, la va veure, hosti, diu això, diu, sí, home, dic, no, no me la tornis, te la quedes tu perquè és millor que m'estigui tindre la família. Bueno, vull dir que coses d'aquestes n'han passat moltes, moltes anècdotes d'aquestes que... Llavors, per exemple, avui dia acostumo fent lo de l'Espai 7, bueno, no l'Espai 7 ja no el faig perquè ja va plegar, però segueixo amb el diari de Reus, amb el Reus Digital, amb la guia de Reus, la façana, i del Facebook també m'hi passo moltes hores i estic molt bé, forma part de la meva vida. I podria explicar 40.000 coses de Reus que les porto totes aquí al cervell, però està clar, no ho apunto tot, perquè jo avui només es tractava de parlar de les meves, diguem-ne, feixories que he fet des que estic fent de defensor del poble, perquè jo era una espècie de síndic de greuges, perquè alguna vegada algú, encara passa ara, que tenen alguna queixa, alguna cosa de l'Ajuntament, i jo, amb la meva plomida, intento fotre o colar o pel Facebook o pel diari. O sigui que tinc moltes coses publicades i estic molt content perquè l'arxiu municipal, fa uns dies que hi ha la... A veure, que no me'n recordo com... L'Elisenda Cristià, que és de la Selva, va llegir algun dels articles que tinc fets, i com que ho tinc tot arxivat, ho va veure i va veure que tenia interès, i llavors va tindre la idea de recopilar tots els articles, perquè tots parlen de Reus i dels problemes, i fer un llistat, perquè com que el diari de Tarragona té la hemeroteca a disposició, a través de la data, perquè ho tinc tot posat per dates, busquen allà i llavors tenen, o sigui, no cal que ho fotocopiïn tot. Bueno, i llavors, com a efemèrides meves, el que puc dir, doncs, que soc un gran col·leccionista de postals de Reus, i això he de donar les gràcies a un personatge que tu el coneixes, el doctor Subirats, que, tot i siguin de Barcelona, va lluitar molt i va promocionar molt les postals de Reus. Jo amb ell li dic molt en aquest sentit, perquè no solament m'informava, sinó que a més n'aportava cap aquí a Reus, les comprava a Barcelona i se les venia doncs, el preu que li costaven. I tinc una bona col·lecció, no és perquè ho vulgui dir ara, perquè però bueno, després que tinc molt és material de llibres i coses d'aquestes. I sempre el Reus l'he sentit dintre, però jo porto aquest escut. Bueno, no sé si s'hi cansen molt o poc, he dit tot el que m'ha semblat, i si algú vol fer alguna pregunta d'algú que jo ho sàpiga, que ho coneixi, pues, intentaré aclarir-li. No sé,